Taradell enceta enguany la festa de Sant Antoni Abat pendent d'avaluació per esdevenir festa d'interès nacional. Aquest fet, més l'homenatge als recent desapareguts Lluís Bosch de la comissió i l'escloper Jordi Coll, fa que aquesta edició sigui especialment emotiva. Aquest dilluns 30 de novembre s'inaugura a Can Costa i Font una exposició per commemorar el 50è aniversari de la mort de Joan Amades. El cap de setmana 11 i 12 de desembre, en el marc de la Fira de Santa Llúcia, recordarà la figura de Coll, un dels últims esclopers de Catalunya, i es presentarà el llibre Femer fa graner de Jacint Torrents sobre les feines i eines de pagès a Catalunya al segle XX. Els tonis des del 95 que estem recuperant tot de material, avui en dia l'alzina està ple, i d'aquest material està documentat. Hem de dir que de 6 documentacions que ha fet el grup de recerca de la Universitat de Vic del món rural, 5 estan fetes a Taradell. I aquest llibre reflecteix aquestes 6 documentacions que en Cinto Torrents ha estat un dels protagonismes a potenciar-les. La rectora de la Universitat de Vic, Assumpta Fargas, serà la pregonera dels Tonis de Taradell 2010, com a reconeixement al grup de recerca del món rural per col·laborar en la recopilació del material de l'Alzinar de la Roca, de Can Marxant i el Colomer. El dissabte 10 de gener, després de l'encesa de les fogueres i del tas del porc, Fargas donarà el tret de sortida a la festa, que arribarà al seu punt àlgid diumenge amb el passant dels Tres Tombs. A 3:15, la sortida de la comitiva del passant des de l'Alzinar de la Roca, a les 11 l'ofici, per poder beneir tota la comitiva a partir de les 12, prèvia benedicció de la bandera a 11:15 de l'església. I a partir d'aquí, ja el que tots coneixem, totes les eines, carros carregats com abans, una mica el que és un museu al carrer. Totes les entitats del poble participaran a l'homenatge a Lluís Bosch, més conegut com en Tresor, una de les peces claus de la comissió desaparegut el passat mes d'agost. A més dels actes cenyits estrictament al calendari dels Tonis, l'experiència que els avala els ha permès col·laborar amb el rodatge d'una sèrie de televisió, coproduïda per TV3 i Televisió Espanyola, que han col·laborat amb l'aportació d'animals i guarniments.